En aquest local del Camp de l'Arpa del Clot s'ubica Diomcop. És una cooperativa integrada per 16 immigrants que quan no tenien papers es dedicaven a la venda ambulant il·legal. La iniciativa, impulsada per l'Ajuntament i diverses entitats socials, es va posar en marxa ara fa un any i mig. L'autoocupació ha permès legalitzar la situació administrativa d'aquestes persones. El marco realmente que se tiene que cambiar sería la ley de extranjería, sería el marco jurídico legal de toda la ley de extranjería que está aplicando. Els seleccionats per aquesta prova pilot esperen que es posin en marxa més projectes com aquest a la resta de l'estat espanyol. Durant el període de prova de 3 anys, els socis tenen l'assessorament d'un equip tècnic que després els deixarà volar sols. Hem sabut aprofitar les nostres oportunitats i els nostres espais de negoci i a poc anem creixent i aconseguim ocupar un espai al mercat. Diomcop ofereix experiències gastronòmiques, serveis de logística i productes de moda i complements. El tèxtil és ara per ara la seva gran aposta. Con tela africana, con color, con todo, pero con corte europeo. Porque hemos visto que aquí falta algunas piezas como los colores, los tela africana. Han presentat la nova línia de roba que venen en alguns punts fixos i també en fires com per exemple el Palo Alto Market, on estaran el proper cap de setmana. D'aquí a un temps també les oferiran per internet.